Molt bona tarda, animals! Ja hi tornem a ser, som divendres, dia 1 de febrer de 2019. I com cada divendres que ens toca, secció YouTubers catalans. I avui us vinc a recomanar un canal de YouTube que va molt relacionat amb Twitch, O sigui, em sembla que primer és Twitch i després YouTube, Però bé, com ja us vaig dir, no només serien exclusivament YouTubers. Pot ser que en algun cas us recomani gent que creï contingut audiovisual en català a algun altre lloc. En aquest cas sí que el tenim a Twitch i a YouTube. Val? Aleshores, com sempre, us introduiré una mica a algunes pistes sobre aquesta persona i a veure si vosaltres ho aneu descobrint. El primer, d'on és aquesta persona? Doncs mireu, he estat investigant i l'únic que havia trobat via el seu Twitter és que és de Barcelona. Però vaig poder fer certes investigacions més i al final crec que he descobert que és de Caldes de Montbui. No sé si us diu quelcom això, però us diré què fa. Doncs mireu, com ja us he dit, té un canal a YouTube, té un canal a Twitch, té Instagram i té Twitter. A les tres, és que mai conto YouTube. A les 4 xarxes socials, el seu nom és el mateix. O sigui que us serà molt fàcil accedir a aquesta persona. I el que he vist és que, a part de fer aquest contingut audiovisual en català, també li agrada molt anar en bicicleta de muntanya. Ara bé, no he vist cap vídeo seu sobre la bici. Qui és aquesta persona? Mireu, doncs la veritat és que no en tinc ni la més remota idea. He parlat amb ell per Telegram en privat. Ell, O sigui, és un home o un noi, no sé com es definiria ell. És una persona que sempre ens mostra la cara als seus vídeos, o sigui, quan us ensenya alguna cosa, si el coneixeu segur que ja sabreu qui és. I sempre dedica els seus canals, siguin a Twitch, a Instagram, a Twitter o a YouTube, el mateix, als videojocs. De fet, ell es defineix de la següent manera, diu: canal dedicat exclusivament a videojocs, gameplays, anàlisis, resums i tributs. I això és realment el que fa. I a YouTube? Què hi tenim a YouTube de part seva? Doncs mireu, normalment el que fa YouTube és penjar el mateix contingut que ha generat a Twitch via directe, però a YouTube el penja editat. Per tant, el teniu normalment més resumit i doncs amb tots els millors moments de les seves històries que té en directe. Com ja us he dit, tots són videojocs i no hi trobareu absolutament res més. Ell es va incorporar a YouTube el 25 de setembre de 2015 i des d'aleshores no ha parat de penjar vídeos. I podeu trobar sèries de videojocs de conducció, sèries de videojocs de terror, sobretot, aquests són els seus dos gèneres preferits, i alguna cosa que se li escapa per allà de tant en tant, perquè, com podreu veure ara mateix, és una persona a la que li agrada molt expressar què sent en els seus vídeos. Mireu-lo, mireu-lo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Me cago en la mare que em va fer! Surt d'aquí, desgraciat! Què? Encara no sabeu qui és? Mireu, doncs és una persona que fa tots aquests vídeos que us he comentat de gameplays, que es curra i es treballa moltíssim els vídeos, diguéssim, que presenten, quan va a jugar un nou joc, doncs ens fa un tràiler on ens presenta què veurem i de què va una mica el joc. Ho treballa moltíssim, que li encanta, com veureu en aquest logo que ara mateix us poso aquí, el seu logo, que li encanten certs colors, sempre tots els seus directes tenen un aire amb aquests colors, i que es diu ni més ni menys que, jo li dic Jericó, però realment el seu nom és Geri8CO. Ell es diu Gerard, el trobareu normalment cap a les 11 de la nit a Twitch i, evidentment, a YouTube el trobareu en diferit amb tot el que genera. Per tant, us serà molt més fàcil, potser, si no sou de seguir directes, doncs, veure el seu contingut a YouTube. Com ja us he dit, aquí us deixo els seus noms a les xarxes socials, que com us he dit són els mateixos, però per enumerar-los, aquí teniu el de YouTube, aquí teniu el d'Instagram, aquí teniu el de Twitch i aquí teniu el de Twitter. I, sobretot, us recomano que si us agrada veure gent patir amb els jocs de terror, passeu pel seu canal perquè us fareu un fart de riure mentre patiu amb ell. I ara sí, aquí us ho deixo. Recordeu que a sota a la descripció d'aquest
vídeo hi trobareu tots els enllaços a aquestes xarxes socials seves. I res més, dir-vos que ens veiem el proper divendres amb una nova recomanació. Espero que hagueu gaudit d'aquesta i que la pugueu gaudir. I si teniu alguna recomanació per a aquesta secció, no dubteu a deixar-la als comentaris. I ara sí, ens veiem. Bon cap de setmana!